poc a poc van arribant els vehicles camper de 6 metres exclusivament per 2 persones. I Adri ens presenta aquesta meravella, una Supreme 600 SBX. Aquest vehicle tenia un preu de 72.700 euros, amb 3.000 de descompte directe, que us queda per 69.700, i el preu final, amb impost de matriculació, 76.200, que us inclou el nostre pack regal, amb l'equip multimèdia, la placa solar, la retrocàmera, el tendal i el pack especial de regal Adria, aire condicionat, inversor de 2.000 watts i bateria de liti de 150 amperes. La Supreme és la gamma top d'Adria. Són vehicles molt luxosos, amb claraboia frontal panoràmica i uns interiors amb un acabat preciós. En aquest cas, aquest vehicle és de 2 places. Vol dir que tenim els 2 seients de circulació, que els podem fer giratoris per fer una zona de menjador, inclús amb una zona auxiliar, però no portem les places de passatgers. Això vol dir que tot l'espai serà un espai per gaudir. Directament a continuació de la cabina ja trobem la gran nevera de 140 litres i el bany. Serà el sistema de bany abatible amb dutxa que tant ha popularitzat Adria. I el gran secret d'aquesta camper és el seu extraordinàriament ampli menjador posterior. Tenim una llitera elèctrica amb un gran llit que puja i ens permet fer un espai absolutament diàfan amb menjador, amb la taula que podem transportar de la zona de cabina cap a la zona posterior i que, si ens fixem, portem guies universals de rail tant al terra com a les parets que ens permetran anclar tots els equipaments esportius que puguem necessitar transportar en aquesta zona també. Tenim un llit longitudinal que podem dormir en aquesta direcció en un camper de 6 metres. Això és una excepció. És un llit que ens fa 1,90 m de llarg per 1,40 m d'ample. Per tant, un espai molt ampli i còmode. Un dels elements més novedosos són aquests armaris bossa extraïbles. Els podem desmuntar amb molta facilitat i portar-los estil motxilla cap a casa. Cada un d'aquests armaris ens pot servir per col·locar els nostres equipaments. I a més, si ens interessa, també podem ampliar molt més l'espai. Per col·locar-los tindrem uns imants que ens subjecten la part posterior i una tira a la part posterior. D'aquesta manera podrem portar la nostra roba i equips esportius fàcilment des de casa fins al vehicle. Com que ens interessa maximitzar l'espai, portem una calefacció Truma Diesel. Aquest aparell, des del comandament CP+, ens permet seleccionar temperatures tant de l'espai interior com de l'aigua calenta. I com que no necessitem les bombones de gas, guanyem molt espai a la zona maleter. Adria també ens ofereix una centraleta totalment digitalitzada, on tindrem indicadors de temperatura i, molt important, en perímetre, que ens marca els ampers que estan entrant i sortint de les nostres bateries, molt adequat per les bateries de liti. L'aspecte fonamental d'aquest vehicle és la versatilitat. Tant podem tenir una zona de càrrega, amb tota aquesta àmplia zona, com una zona de sofà pel descans.